que hem fet avui és presentar bàsicament el Cava Solidari a través i gràcies al Col·legi d'Infermers de Catalunya. És un projecte solidari, tots els beneficis del que recaudem d'aquest Cava, tot és en benefici d'aquests projectes que s'estan realitzant pels infermers i infermeres de Catalunya. Molta gent ens pregunta per què hem fet aquest Cava Solidari i jo els faria una altra pregunta, i és que com són d'invisibles els infermers i infermeres de tot Catalunya. Si pensem bé la resposta, trobareu el perquè d'aquest projecte. Aquesta ha sigut una oportunitat per visibilitzar la feina de les infermeres que estan en el dia a dia i en el que la recerca és un punt de llança per tal que les cures infermeres siguin de millor qualitat. Un dia per celebrar que una empresa com Cava Esberta, que té moltes coincidències amb els valors de la professió infermera, hagi volgut dedicar el seu Cava Solidari a un projecte d'altíssim impacte social, com és el d'avui. Es fa un reconeixement a la recerca de les infermeres. A més, el premi ha recaigut sobre l'Escola del Cuida i unes infermeres d'Amposta del nostre territori, molt bé per les Terres de l'Ebre. Per nosaltres la beca Berta és molt interessant perquè és un projecte que significa que les infermeres puguin apropar-se a la investigació i tot el que sigui el tema d'investigació en infermeria s'ha de potenciar. Llavors ens sembla una idea molt interessant el tema d'ajuntar un Cava que serà solidari, sobretot a les dates que s'aproximen per Nadal, amb les infermeres i la investigació. Enhorabona a les guanyadores Esther Gavaldà, Marc Lleixà, Núria Brunet, Maria Teresa Irigoyen i Begoña Tomàs, que han guanyat la beca de Cava Esberta al millor projecte de recerca infermera. És un projecte per abordatge dels cuidadors de familiars d'Alzheimer. És un projecte de recerca en una metodologia qualitativa i quantitativa per realment captar quines necessitats i què realment volen els cuidadors del que ens plantegem en aquesta intervenció de recerca. Estic molt contenta d'estar aquí als Cava Esberta assistint a aquesta unió única i irrepetible entre Cava Esberta i la investigació i la recerca infermera, que és molt important i és molt necessària per tots i totes. Estic encantada perquè acabo de presentar el Cava Solidari pels infermers, per aquest col·lectiu que a mi personalment m'han ajudat molt a fer que situacions incòmodes fossin una mica més còmodes i al final pogués brindar a la salut.